Dues de les grans seleccions del Mundial cara a cara, Brasil i Alemanya, s'enfronten avui amb el somni encara intacte d'arribar a la gran final. Complicada revàlida per a la canarinha que haurà de jugar sense la seva principal estrella. Neymar, lesionat, no serà avui a l'estadi de Mineirao. Tampoc el seu capità, Thiago Silva, que està sancionat. Res, però, no serveix d'excusa per un equip que vol tornar a fer història. Tenim un grup amb bones condicions per superar les dificultats, seguir endavant i mantenir el lideratge. Podeu estar segurs que jugarem per a nosaltres i per Neymar, però sobretot intentarem aconseguir el principal objectiu que té l'equip des del principi, que és passar a la final. Per quarta vegada consecutiva, Alemanya es planta a la semifinal d'un Mundial. És la primera selecció que ho aconsegueix, però no ho tindrà fàcil. A la memòria, la final disputada contra Brasil al Mundial de Corea i Japó. D'això, però, ja en fa 12 anys, i ara Alemanya afronta renovada aquest nou repte. Per nosaltres és un repte jugar contra l'anfitrió. Tenim l'experiència del campionat passat, però després cada partit és diferent. El podem jutjar de manera diferent i normalment també té un curs diferent. Avui, a partir de les 10 del vespre, Brasil-Alemanya. Demà, segona semifinal entre Argentina i Holanda. En joc, l'honor de ser campió del món.